més en els últims 10 anys que en els anteriors 40. El sistema educatiu escolar segueix sent el mateix des de fa 200 anys. Hi ha en el món milers de joves que no ho passen molt bé dins de les portes de les escoles, que més que portes semblen reixes. El sistema educatiu és un gran entramat de poder que va adoctrinant per al dia de demà als ciutadans. En comptes de fomentar una educació on es trobin el saber i el saber fer amb el saber ésser, treuen aquesta possibilitat generar als ciutadans que ni tan sols reclamen per si mateixos la solidaritat dels altres. El sistema educatiu es va muntar amb la revolució industrial. S'ensenyava a la gent per treballar en fàbriques. Es pretenia que la gent no pensés i, sobretot, que no s'equivoqués perquè l'error estava castigat. A tu, t'agrada l'escola? La missió de l'escola ja no és ensenyar coses. Això ho fa millor internet. Ha de ser el lloc on els joves aprenguin a fer servir bé les noves tecnologies, on es doni a conèixer un mètode de treball i recerca científica, on es fomenti el coneixement crític i s'aprengui a cooperar i a treballar en equip. L'article 27 de la Constitució diu que l'educació tindrà per objecte el ple desenvolupament de la personalitat humana. Ple desenvolupament de la personalitat humana. I què vol dir això? No diu que hem d'assolir un examen. No diu que hem de fer el currículum. Diu ocupar-se de trobar el que un és, el que un estima. Mitjans de comunicació, milers de llibres, organismes internacionals, discursos polítics, experts pedagogs, filòsofs, pares, mares, pàgines d'internet, tothom coincideix en la importància de l'educació, de l'escola. Es donen diners per capacitacions, per investigacions, es compren llibres, ordinadors, pantalles digitals, es dicten cursos, pugen els salaris, baixen els salaris, es copien models estrangers, tot per millorar l'educació. Es creen moltes escoles, escoles públiques, escoles privades, escoles marginals, escoles grans, escoles lliures, escoles privades, escoles concertades, escoles per rics, escoles per pobres, escoles religioses, escoles de bois, escoles, escoles, escoles. Com podem fer que una escola no bloquegi les